Bon dia a tothom i benvinguts una vegada més a Astrodeva, el vostre espai de tarot i astrologia en català. Em trobo aquí a Mallorca, quina oportunitat tan maca a través de la vent de la Ferrada. Espero que us agradi molt, tant com m'ha agradat a mi. Us porto un programa molt especial. Avui parlarem una mica de les energies de l'any 2026 i és que tenim un any en què les energies, sobretot les kàrmiques, estaran molt actives i seran com molt importants per tindre-les en compte a l'hora de fer o prendre certes decisions. Per una part, tenim aquesta interpretació des de la numerologia que diguem que el 2026 es tracta d'un any que és molt kàrmic perquè és un 83, això significa que és un any en el que potser hi haurà persones que estaran treballant el tema dels dinerets, no? Els dinerets estaran a l'ordre del dia. Això podria significar per moltes persones que hi ha situacions econòmiques que podrien ser com un pistoletazo de salida, no? De dir, doncs començo un projecte ara o em fan una proposta que és una mica arriscada, no sé si fer-la, si no. És una bona oportunitat, són oportunitats que podrien fer que la teva economia tirés cap endavant. I per altres persones he de dir, sobretot per aquelles persones que també teniu com a número kàrmic el 83, que si voleu saber el vostre, doncs us poseu en contacte amb mi i fem una sessió de numerologia, evidentment, però podem mirar-ho tranquil·lament. Llavors, per les persones que potser ja teniu, no? Karma amb els dinerets, aquest 2026 podria ser un moment una mica complicat o intens perquè podrien vindre com despeses totalment inesperades, no? Gastos que dius, mira, no comptava amb això, la rentadora sempre m'ha funcionat bé i de sobte se m'espatlla i he de comprar-me una de nova, no? I ja són quasi 1.000 euros, no? Per dir una quantitat. Doncs compta amb això perquè podrien haver situacions en les que hauríem d'afrontar algun tipus de pèrdua econòmica i d'altres persones tot el contrari, és a dir, com una oportunitat de tirar cap endavant, de tirar amunt i d'aprofitar aquestes oportunitats que podran fer que avancis, no? Que puguis avançar professionalment i econòmicament, evidentment. Què més? També en aquest 2026 hi ha un karma bastant interessant, que crec que és interessant perquè és molt important en la nostra vida i té a veure amb l'energia femenina. L'energia femenina es tradueix no només a com et portes amb altres dones o persones femenines o el gènere, no? Femení, i no només amb això, sinó amb la mare, no? És a dir, el nostre vincle amb la mare, com ens portem amb la mare, què és el que hem de tractar o de sanar dins d'aquest vincle maternal. Per a altres persones, inclús podria ser un bon any per ser mares o per ser pares, en aquest cas, i llavors seria, segurament serà un any en què moltes persones del nostre entorn ens diguin, mira, estic embarassada o seré pare o tal, no? O vaig adoptar també, no? L'adopció o el que sigui, la forma que sigui, però serà un any per tindre fills, això ja ho dic. Per una altra banda, he de dir que el 2026 en la numerologia pitagòrica és un any 1, i això és molt interessant. Per què? Perquè ara el 2025 estem en un any nou. L'any nou parla de finalitzacions de cicles i d'etapes que potser no ens feien avançar i que notàvem com que això ja és molt, pesa molt, ens drena molta energia i hem de parar-ho, no? Hem de ficar una mica de seny. Llavors és com que aquest 2025 tenim o hem tingut almenys l'oportunitat de fer punt i a part a situacions, vincles, a qualsevol tipus de situació que per tu sigui dolenta, que et faci mal, doncs ara és el moment de posar fi a això. És a dir, que jo no us estic dient que deixeu el treball d'un dia per l'altre perquè el jefe no us cau bé. No es tracta d'això perquè hem de menjar, no? Això està clar. Però sí fer un pensament en aquest treball o en aquesta situació, amb aquesta parella, el que sigui, jo no estic bé, no em puc sentir genuí o genuïna, no puc ser jo, no puc ser natural, llavors hi ha alguna cosa que he de canviar. Moltes vegades no podem canviar les altres persones, però sí que podem canviar nosaltres mateixos i això fa que la situació canviï. Llavors,
per prendre-s'ho amb una mica de calma. Per què? Perquè l'any 1 també ens ajuda una mica a tancar les coses que en l'any 9, és a dir, aquest 2025, no hem pogut tancar. Llavors, encara tenia una mica de temps, però a l'any 2027, que serà un any 2, en aquest any ja no és un moment de tancament, no ho és. Llavors, aprofiteu ara el 2025 per acabar de tancar cosetes, inclús en els 3-4 primers mesos de l'any 2026 per posar fi a, potser també podrien ser com actituds que no et fan bé a tu, no? Perquè, clar, a veure, jo estic parlant de que potser hi ha una situació al teu voltant que et fa mal, però i si potser tu tens una actitud front a altres persones que és dolenta, que no és correcta, potser pateixes de gelos o pateixes d'envídia o pateixes del que sigui i ho pagues amb altres persones, això s'ha de canviar. O sigui, s'ha de canviar, has de tindre la força interior per canviar això, perquè si no és com que representa que en els següents anys això encara estarà i et farà molt de mal. Llavors, és un bon moment per fer teràpia, per fer una mica de borrón i cuenta nueva dins de la forma en la que tenim de vincular-nos amb altres persones. Aquest 2026, com us deia, és un any 1, llavors és un any no només d'acabar coses del 2025, sinó també de començar de noves. Les persones també que en la numerologia pitagòrica justament sou un 1, també esteu d'enhorabona perquè és un any en el que es potencia la vostra energia personal. Això significa que estareu amb molta energia, estareu amb moltes idees fabuloses, divertides, d'emprendre coses, de començar etapes. Serà molt divertit, però això no significa que sigui perfecte i que no hi hagin obstacles. Només dic que la tendència serà bastant més divertida, més d'inici, no? De fer coses una mica més arriscades, fins i tot. O sigui que crec que és un any que serà bastant xulo, estarà bé, estarà força bé. Que no tothom que ara m'està sentint, m'està veient, és un número 1, evidentment no, potser no és el número teu de la teva data de naixement, no? El del sender de vida, que ja us he explicat diverses vegades com es fa, que sumen tots els dígits de la data de naixement i es redueixen a un sol dígit. Vale. Si no et dona un 1, no passa res, perquè aquesta energia està allà, està present durant l'any 2026 i segur que et toquen coses. Llavors, si en aquest any 2026 et ve alguna oportunitat de començar alguna cosa, d'arriscar-te a dir, sortir d'aquesta famosa zona de confort, fes-ho perquè serà bo per tu. Vale? I anem a continuar ara sí amb les cartetes. M'he portat unes cartes de tarot i també cartes d'oracles per veure quin és el missatge principal per aquest any 2026. Jo és que encara tinc la ment en el 2025 i encara no he fet el canvi, no? Llavors per això no paro de dir 2025. És un any, recordeu-vos, de finalitzar i el 2026 és un any de nou inicis. Acabo de fer el tall i fixeu-vos que ha sortit una carta molt interessant, que és una carta que parla justament de l'energia kàrmica de l'any, que us he dit abans que era un 83, i aquesta carta és la carta de la justícia, el tarot de Marsella, que és un 8. Per què dic això del Marsella? Perquè al Rider la numeració és diferent. Llavors aquí el de Marsella, que és més original, va sortir abans el de Marsella que el Rider White, doncs tenim aquesta carta del 8, que significa aquesta justícia divina. L'any 2026 serà un any en el que sortiran moltes veritats o aquestes informacions que potser estaven amagades, ja sigui a nivell personal com si és potser a nivell social, no? A nivell de que en la societat sortiran coses que estaven amagades i es farà com aquesta justícia divina. També aquesta carta ens ve a referir que podrien haver-hi situacions, és a dir, persones que s'han portat molt malament, realment
no sé si ho sabeu, us heu adonat, que al món hi ha bones persones i hi ha persones que són una mica dolentes, una miqueta. Doncs aquestes persones, jo no vull dir res, però aquest any 2026 la vida els hi portarà un karma per dir, doncs mira, tot el que has fet, patapam, no? És a dir, et dono... A veure, no és un càstig, perquè no ho és, però sí que és una mica d'un aprenentatge, no? De vegades també, doncs... tothom ens podem equivocar. El que fa la diferència de ser bona o mala o dolenta, no? O mala persona, és de dir l'actitud, no? O l'intenció que tu li poses. Si tens una mala intenció, doncs això no està mal, no està bé, no? Hi ha alguna dins teu que s'ha de sanar, que s'ha de passar per teràpia, mínimament. Llavors, en aquest any serà un any en el que persones que tu has vist durant molt temps, que s'han portat malament, que tenen intencions com molt dolentes i tal, com que la vida els dirà, ei, stop, para, hem de fer les coses bé. No? Perquè sí, així no es pot anar per la vida. És un any per això. No s'ha de tenir por, evidentment, perquè això és una petita interpretació i també us dic que al final no és que hi hagin persones dolentíssimes com a tal, el que passa és que hi ha moltes persones que venen amb ferides molt grans i que després això ho paguen d'una altra manera amb els seus vincles i les persones al voltant. Però jo sempre penso que dins d'aquestes persones hi ha un cor que batega i que vol demostrar que té aquest amor. Deixant aquest tema una mica a part, aquesta carta de la justícia també ens parla de la comunicació, no? Llavors, és un any molt pertinent, molt bo per tindre converses que potser estaven pendents, comunicacions importants, sobretot a les persones que es dediquen als mitjans de comunicació. Podria ser un any bastant xulo, bastant divertit, per dir, mira, m'ha sortit un projecte aquí, ara faré aquesta col·laboració, ara faré això que potser és gratuït però coneixeré molta gent, no sé, coses que tinguin a veure amb els temes de mitjans de comunicació o, per exemple, les persones que teniu petits projectes a les xarxes, com Instagram, qualsevol tipus de plataforma, YouTube, algun podcast, no? Doncs també és un any molt favorable pel tema de les comunicacions. I acabem ara sí amb aquest oracle preciós que tinc aquí preparadet. Anem a treure una carteta com a consell general per aquest 2026. Ara sí ho he dit bé, que abans deia el 5, no, estem en el 6. Vinga, anem a veure quina és la carta que sortirà per aquesta nova etapa, aquest any, que és un 1 en numerologia pitagòrica i en numerologia kàrmica és un 83. Molt bé. No les esteu veient, però aquestes cartes són xulíssimes. Molt bé. La carta que ha sortit, quina carta més maca, surt un lleó ben gran, i aquest lleó té darrere una noia que està ja com molt empoderada. A veure, aquesta energia ens està dient tant a totes les persones, és a dir, aquí surt una noia, però és una energia femenina que sí, evidentment, connecta amb el que us he dit abans de sanar l'energia femenina en l'any 2026, però en aquest cas ens està dient a tothom que hem d'agafar les regnes de la nostra vida, de dir, ara mano jo, ara dirigeixo jo la meva vida i no he de deixar que contínuament la resta de gent estigui decidint per mi. Jo, per exemple, que soc balança, soc una persona molt indecisa i sempre em costa molt decidir i prendre decisions, encara que siguin o complicades o menys complicades. Em costa molt, no? Sempre estic pendent dels altres, del que em diguin els altres. I això seria com un missatge de no, això s'ha acabat. No sé si a tu també et passa, que m'estàs escoltant, però és com la vida diu, ara has de decidir tu, ara has de tindre valor per fer les coses, ara has de tindre com molt de, ho dic en castellà, molt de morro, no? Li has de ficar una mica d'empenta a això i d'anar cap endavant, d'arriscar-te a fer alguna cosa. I què pot passar? Que pot sortir malament? Que et poden dir que no? Que et poden... Doncs ja ho superaràs i ja passaràs aquesta etapa i tiraràs cap endavant i la vida sigue, això que diuen, val? Llavors una mica seria aquest tarannà. Recorda també que aquesta carta té molt a veure amb les emocions, o sigui que durant aquest any 2026 aquesta carta ens recorda que les nostres emocions són importants, que les hem de valorar, val? I que sobretot no et deixis a tu en un segon pla perquè això
farà que la teva... que no puguis brillar, no? Llavors, és important que ens centrem en la nostra autoestima i que busquem la manera doncs, de que se'ns vegi, no? Que se'ns vegi en aquesta vida, de no passar com que no em vegin, que no... No. Ara hem de brillar. Una mica seria aquest missatge. Bueno, doncs espero que us hagi agradat aquest missatge per aquest 2026, aquest petit espai Astrodeva. Vull donar les gràcies a la venda La Ferrada. Estic aquí a Mallorca, a Alcover, no sé si ho he dit bé, i molt agraïda perquè em deixin gravar aquest podcast meravellós, que espero que arribi a molta gent i que sobretot, encara que arribi molta poca gent, és igual, però que arribi a les persones que realment ho necessitàveu, és a dir, que necessitàveu escoltar alguna cosa que us digués, vale, això és el que jo necessitava per començar superbé aquest any i acabar el 2025 amb una energia més de tindre, vale, el que m'ha passat ja està passat, però he de tancar aquest cicle perquè les coses no es repeteixin, perquè aquests patrons que potser em fan una mica de mal o em fan una mica de nosa, que no, fora, no? Vai. Una mica seria això. Bueno, moltíssimes gràcies per estar aquí, us podeu posar en contacte amb mi doncs a través del meu Instagram, si voleu, o al meu canal de YouTube, que es diu Astrodeva Tarot, i si no, al meu Instagram em podeu trobar com Eva Locutora, val? Per allà estic també. Moltíssimes gràcies i fins aviat. Adeu.